Hola, novament. En la segona lliçó del mòdul 6 farem una revisió sobre el protozou intestinal, giardia, duodenalis i la síndrome de malabsorció que sol acompanyar a aquesta parasitosi. Giardia duodenalis, com ja s'ha descrit en lliçons anteriors, és un protozou flagel·lat intestinal que entapissa la part alta de l'intestí prim, duodè i jejú. És un paràsit extracel·lular que viu adherit a la part apical de les vellositats intestinals. La giardiosi s'associa amb quadres diarreics amb abundància de greix o de tipus esteatorrea. La giardiosi pot ser asimptomàtica o simptomàtica, amb un espectre clínic molt ample, des de quadres lleus, moderats o aguts, o inclús casos crònics. Els factors implicats en l'aparició de diferents clíniques són, per una banda, l'ecologia intestinal, la composició de la microbiota, la dieta i els copatògens. Per altra banda, la resposta immunitària de l'hoste. I per últim, també té algo a dir, la genètica del propi paràsit. En la patogènesi de la giardiosi es combinen diferents mecanismes. Un primer mecanisme seria una obstrucció mecànica de l'absorció. La barrera mecànica produïda per l'adhesió i divisió ràpida dels trofozoïts en l'epiteli duodè jejunal interfereix indirectament amb l'absorció dels greixos i vitamines liposolubles que s'absorbeixen en aquesta regió de l'intestí. Un segon mecanisme patogènic del paràsit està relacionat amb la lesió directa de la mucosa intestinal, provocada per la seva alimentació i per la secreció de toxines. Els efectes derivats d'aquesta acció patògena es poden resumir en, primer, una mort celular accelerada, les cèl·lules sobre les que està el paràsit moriran més ràpidament, un procés inflamatori local, acompanyat de linfocitosi intraepitelial i augment de la permeabilitat intestinal, un escurçament de vellositats intestinals i microvellositats cel·lulars, i una reducció de l'activitat disacaridasa. Hi haurà una malabsorció de carbohidrats, sobretot de lactosa i fructosa. Per últim, infeccions bacterianes secundàries. Finalment, els dos mecanismes que queden estan novament relacionats amb l'absorció dels greixos. Es tracta, per una part, de la desconjugació de les sals biliars per sobrecreixement bacterià secundari. Per altra, tenim la captació de sals biliars i d'àcids grassos per part dels trofozoïts, interferint amb la solubilització dels greixos, el qual es considera una competència directa en l'absorció de nutrients entre el paràsit i l'hoste. El conjunt d'accions patògenes descrites es manifesten com una síndrome de malabsorció general, amb incapacitat per digerir i absorbir greixos, d'ahir la esteatorrea que produeix, la pèrdua també de pròtids i aminoàcids, la malabsorció secundària de carbohidrats, lactosa i fructosa, que donaran intoleràncies, la pèrdua de vitamines liposolubles, destaquem la vitamina A, la pèrdua de l'àcid fòlic i vitamina B12 i la pèrdua de micronutrients. Concretament, els efectes de la giardiosi en edat infantil, població més vulnerable, es resumeixen en anorèxia, un aprimament molt ràpid, un retard del creixement si la giardiosi es fa crònica, un retard inclús cognitiu si tenim episodis repetits durant els primers anys de vida, baixos nivells de ferro i folats que poden portar a una anèmia, també en els casos crònics, i deficiències proteiques que portaran a la desnutrició proteica energètica. Per últim, com ja hem anomenat abans, la intolerància a malabsorció a lactosa i fructosa transitòria. I en aquestes diapositives finals podeu trobar unes cites bibliogràfiques i uns enllaços d'internet perquè completeu la vostra informació sobre aquesta lliçó. Moltes gràcies per la vostra atenció.